Hola, Meteopirinencs. Continuem amb les propostes de colors de tardor al Pirineu i avui hem vingut fins a la Vall de Boí per fer unes quantes recomanacions dels llocs més imprescindibles per visitar de colors de tardor en aquesta vall del Pirineu més occidental. El primer que hem de tenir present és l'època de l'any en què visitarem la vall. Si arribem entre finals de setembre i inicis d'octubre, els primers colors de tardor els trobarem a les cotes més altes, allà on fa més fred. Així que Planells d'Aigües Tortes o les Preses de Cavallers serà el lloc més idoni per veure els primers colors. A mesura que van passant els dies, aquests colors de tardor que només teníem a les cotes més altes s'aniran escampant per la resta de boscos de la Vall de Boí. La primera proposta serà el balneari de Caldes de Boí. Tot als seus voltants està recobert per una fantàstica fageda que, combinada amb altres arbres de fulla caduca i avets de color verd, ofereixen una barreja de colors impressionant. També és del tot recomanable visitar la Ribera de Sant Nicolau, dins del Parc Nacional d'Aigües Tortes i l'Estany de Sant Maurici. Aquí tenim diversos exemplars d'arbres de fulla caduca que també ens donen un paisatge de colors de tardor fantàstics. Un cop abandonem l'alta muntanya, ens hem de centrar a la part central de la vall, allà on tenim els pobles més emblemàtics de la Vall de Boí, com poden ser Taüll, Boí, Grillavall, Barruera o Durro. Tots aquests pobles tenen una barreja fantàstica entre les coloracions dels arbres de tardor amb el romànic que el fa tan característic. Propostes que no ens podem perdre? Doncs la ruta que uneix el poble de Durro amb Sant Quirc de Durro amb una de les millors vistes de tota la vall, o si no també poder fer en cotxe la ruta que uneix Boí, Taüll, el Pla de l'Ermita amb l'estació d'esquí. Des d'aquí tindrem un bon obsequi de colors de tardor. Ja els darrers dies d'octubre i els primers de novembre, els darrers colors de tardor quedaran ubicats a les cotes més baixes de la vall. Aquí la proposta és clara, hauríem de visitar el Salencà de Barruera, una zona d'aiguamolls on tenim uns itineraris adaptats que ens permetrà gaudir al màxim d'aquesta zona de la vall. I també podríem veure tots els pobles que queden al voltant d'aquest embassament on tenim les rouredes amb els millors colors. Doncs fins aquí les propostes de Meteopirineus per visitar els colors de tardor de la Vall de Boí.